Com és ben sabut, Isabel de Villena volia remarcar ben clarament el paper de les dones en la història de Crist. Dones seren a cap i a la fi les seves primeres lectores. A elles s'adreçava quan, al llarg de la seva vasta obra, interpel·la de tant en tant els qui hipotèticament l'escolten. El recorregut de Sor Isabel per la vida de Jesucrist i de Maria, no ho oblidem, tot i ser complet, és clarament selectiu. La badessa de la Trinitat, durant tot el seu relat, ha volgut parlar i reflexionar sobre Crist, fundador de l'Església, de la qual fa part ella i el seu monestir. Però especialment ha volgut oferir models a les monges del seu cenobi, les destinatàries primeres del seu treball. Per damunt de possibles respostes a la misogínia de Roig, per damunt dels possibles punts de contacte amb les cavalleries de Tirant o dels altres cavallers de moda en el moment, més enllà de les reivindicacions feministes o femenines des de la nostra òptica, Isabel de Villena vol captar les voluntats de les novícies i de les seues germanes de religió menys formades que ella, fent-los contemplar la vida de Jesucrist en els seus moments més atractius. Però també per tal de donar pautes de comportament a aquelles dones lliurades, voluntàriament o no, a la religió. I per fer-ho, els proposa camins a seguir, el de Maria, que acaba la seva vida portant una existència clarament monacal guiada per Sant Joan, que és de bé capellà i confessor de la Mare de Déu. I el de Magdalena, a la qual el mateix Jesús dicta la seva trajectòria després que ella hagi abandonat el present món de manera definitiva. Però aquí encara, la mateixa Mare de Déu, tot just abans de la seva assumpció, encomana la corona d'espines i li indica una vida de contemplació, d'oració i de penitència que ha de ser model per als pecadors en contínua adoració de la relíquia sagrada. Una recerca, en aquest sentit, donaria segurament les línies mestres del que per a Isabel de Villena devia ser l'ideal de la vida monàstica femenina del seu temps, perquè no sols deixa traslluir aquestes indicacions als jocs suaracitats, sinó en molts altres del seu text. I encara, contemplar la Vita Christi de Villena com un text destinat a fomentar la pietat i la devoció de les monges de la Trinitat potser ens donarà l'abast exacte de quines seran les actituds religioses de la Tot això, amb la rica i complexa al·legació de fonts i autoritats amb el seu ús dissimulat o no, en la mesura que Sor Isabel era una dama culta que es podia permetre el luxe de fer aquell joc literari. Donava la cita en llatí i després la traduïa, amb què ensenyava el seu significat exacte a les seues germanes menys expertes en aquella llengua. I tot seguit, feia la glossa, és a dir, explicava el que havia dit en llatí i el que havia traduït a la seva llengua. No sempre, però sí si ben sovint. I al remat, aquella actitud, aquella voluntat que podem detectar en l'abadessa ens permet parlar d'això, d'una clara voluntat didàctica en la seva obra, és a dir, de mostrar camins, de mostrar formes de vida, de mostrar eh, una guia espiritual per a les dones del seu temps.